Què? Volíeu especial de Nadal de la N2, oi? Doncs toma especial de Nadal. Ja. Saps que té més que l'afecció maniquí de l'aparador que el capidola pel parc i està fart de dormir a l'estació d'abusos, despilfarrament i abusos, fotent pallisses al tio. Donem la raó als Mossos, que no cal ser pas artista per fer un pessebre realista. Posa fàbriques, la mar, 10 peatges i una autopista, i no canviaràs la vista posant llums a l'hipercor. Volen semblar solidaris quan estan plens de rancor i gastar per comprar, per fardar i donar la talla amb ratlla. El que guanya no és l'ambient familiar sinó la campanya. Compra loteria, regala prosperitat. Si no toca no et conec, però si toca et vull la meitat. Llàstima que el rei real siguin aquests subnormals que ens escuren la butxaca per pagar-se els seus regals. Com la pilota del Barça amb la que juga aquell infant que l'hagués fet ell mateix si hagués nascut al Pakistan. I a tu no t'ha comprat res, no t'estima? No has pensat que pides perquè a final de mes no hi arriba? Fuck.